un nou tros. Sents? Sí, però no sé si surt sencer. Vull mirar a veure que surt un tros i aquí un altre. Que guapo és, eh? Mm. No, aquí on hem trobat això, perquè per continuar excavant mínimament bé i aviam si... Havíem Sí, parlat apareix de fer-ne 3 de cates, no? Ei, Una què passa? aquí i una més... Però les cates són per mirar allà on tenim alguna cosa, però aquí ja sabem que n'hi ha. Aquí hi ha una concentració, hi ha les restes del crani, hi ha dents, per tant aquí tenim força una concentració, aleshores és probable que tinguem material ja aquí sota mateix. Aquí, però no del marge del camí. Estan ja passant, les mosques estan ja començant a atacar Sí? directament. Directament, eh? Sí, sí. Aquesta vida tan calent. Anem, perquè recollim. Incrustats també fragments de crani. Que no volen, sí. Em portes una paleta, Policarp? Això és la paleta. No, la de les grosses, de mànec negre. Tall que estigui, per exemple, dintre d'això, eh? Sí, sí. Mira. La cirella. Sí, sí. El que passa és que això detecta ferro fins a un metre i mig, eh? Sí. Sí. Una moneda. Una moneda. Ja tens. Està molt matxacat, però bueno, són restes de... Saps paper? Sembla alguna cosa similar. O paper o algun teixit molt tou. És per Sí, és sorro, com pintaven els prehistòrics, no? Ah, sí. Però esclar, què passa? Que si això ho ha remenat i ho ha rebentat el tractor, clar, està extraordinàriament dispersat. Bueno, dispersat no, el que està és molt triturat. Molt triturat. Perquè aquí ja trobes restes de tot un cos sencer, m'entens? Hi ha restes de tot un cos. Ara, està tan triturat. Li va costar 3 o 4 dies, però ens van uniformar.
queixal del seny el té i ben crescut. Un poco muy de fotografía también. Treure una mica la terra aquesta que hi ha dalt, que és molt compacta i que és on han sortit la majoria d'ossos. Perquè el que veiem és que sota hi ha una terra, veus, és diferent, més vermella i molt més tova. I aleshores com si hi haguessin hagut, bueno, són dos estrats, no? Pot ser una fosa o pot ser de la màquina mateix que faci com diferents forats, saps? Quan està llaurant i aleshores que queda remogut. És quasi impossible. Ja, millor. Sí, encara que caigui terra, encara que li passi un camió per sobre, no explota. Ja. Dels costats es va fer encara cop més estret. Ja. jugueu. Mira, hem creat un espersor. Ve d'orques. He de remodelar després aquesta cosa. Això d'aquí. Això és una real? Jo diria. És un pirata poc hàbil, si ha deixat alguna cosa. Hauria fer així, no hauria trobat res. I per aquí el tens en el forat. I per aquí no hi ha res? Això no, eh?
tío, mira, si está lleno, ¿eh? ¿Esto es una rótula o qué es o no? No, esto es la cabeza de un fémur. Vale. Ah, Aquí. está aquí, añade. Desgrassa, eh? Sí. Guai. És Mauser. Hòstia. Que yo cogería con un par de... Bueno, con la pala echar un poco la tierra para allá, porque si no se va cayendo encima otra vez. ¿Verdad que es mejor no mojarlos? Los hemos cavado. Llavors jo no sé... O arrejasochailes, que son los levantadores de piedra. Joder. Eso ya sí que es... Iñaki Perurena, ¿no? Sí, sí, Ferro, sí. Déu-n'hi-do, És una sivella. Sí, sí. Sí. Si és dels legionaris o de... Sí, aquesta capsa, bueno, avui la fem, però s'ha tornat fins aquí. Però de fet, jo crec que sí que s'hauria d'obrir més, de delimitar més i intentar veure si continua, perquè... L'altre això dels troncs, on és? Què ha sortit? Sí, tu tant, farem més precontat. Un altre crani. Quan surt més al marge. Tots surten sempre més al marge. Prou. Hòstia, que està... Estem trobant tot de caps aquí. Aquests d'aquí, aquells d'allà, allà també hi ha restes de caps. Tu, David, la fossa venia d'aquí cap allà. Sí. Està claríssim. Està remenat, però tens els caps estan aquí. Fixa't la distància aquesta. Aquesta distància és pràcticament la de la fossa. O sigui, la separació entre dos cossos. Hi ha un pam entre l'un i l'altre. En quina direcció? El cap aquí i el peus cap allà. Ja, o sigui que no trobarem res. Cap aquí jo no crec que trobem res, que és el que està passant, que cap allà no trobem res i en canvi trobem molt cap aquí. Clar, això ens ho hem de plantejar. Ho traiem tot, sabent que està matxacat, o demostrem que tenim les restes, que els caps, com que estan a sota d'aquest marge, han estat poc tocats i els tenim encara a una distància adequada i demostrem que la resta ha estat matxacada. I si excavem aquest i excavem aquests dos d'allà, ja tenim prou. Ja ho tenim dit. Sí. Clar, és que treure-ho tot, quina necessitat n'hi ha? Arqueològicament ja demostres que està masegat pel camp de conreu. Bueno, Que però hauries has de mirar pogut- una mica més avall, no? Per si no fos que... Que n'hi hagués algun altre? Sí. Bueno, d'acord, això ja Doncs estic s'hauria d'acord, de treure, però no no? obriria més extensió, sinó que intensificarien els punts que ja tenim. Treure això, baixar avall, que no hi hagi un segon nivell d'enterrament. I demostrar això.
I demostrar després l'altre que veiem, clar, que aquestes fosses està disposada aquí, així, i que quan es va fer aquest camí, el camí de servei, va anar a fer just en el començament de la fossa. Que el tractor ho ha retreballat tot, ja no veus canvi de sediment, de terres, però per la situació dels cranis, tots alineats just a sota el marge, te n'adones que estàs tocant el límit de la fossa i que aquests cranis no han estat gaire tocats. Estan xafats, perquè clar, ha passat el tractor pel damunt, els ha anat matxacant, però no els ha mogut gaire de lloc. Està triturat en el mateix lloc perquè aquests tractors, l'arada no se on porta metres enllà, sinó que ho va retreballant any rere any en el mateix lloc. Clar, ho va retombant en el mateix lloc. Vull dir que... Clar, i això queda demostrat que això es tracta del retombament de l'arada. I que la zona que està menys tocada, perquè ja ha quedat al marge al damunt, és just els cranis. La fossa no està sencera. Recuperar tots els ossos, jo almenys... Depèn de què s'hagi de fer No, els bueno, ossos, si escolta'm. s'ha de fer anàlisi o... Sí, però... Llavors ho hauríem de treure amb guants, també. Sí, però si s'ha de fer anàlisi, primer els has de poder identificar. Has de tenir algun tret que trobessis alguna marca identificatòria que digués, hòstia, aquest pot ser tal persona, o perquè tingués una dent corcada, o una dent d'això, un empastament o qualsevol rotllo d'aquests, però això, si no ho trobes, no pots identificar la persona. I aquí hi ha milers de persones enterrades. I a la Guerra Civil hi ha milers de desapareguts, és impossible de localitzar això. Llevat que no tinguessis algun tret definitori. El que va passar a León era això, se sabia exactament on l'havien enterrat. La morfologia de la cara se deia molt, la morfologia del crani se deia molt a les fotografies que hi havia d'aquell home. I per tant, eren dues coses conclusives, es va fer l'ADN i es va tancar el cercle. Però esclar, per on comences aquí? Per on comences a identificar aquí? Són soldats. I a més són soldats, no són civils dels quals se sap el dia de la mort, però són soldats i vés a trobar-ho, això és una feina impossible, és impossible. Lo de l'ADN funcionarà quan podem fotre fosses d'afusellats i de represaliats, perquè d'aquests hi ha registre o hi ha records o hi ha alguna cosa. A la batalla no hi ha records de res. Vaja, els que tenien el record també van morir. Agafar-los i guardar-los ja individualitzats, és a dir, això ho podem dir que és una persona. Més o menys. Més o menys, però per la disposició que estem trobant, ara sobretot aquells dos, que hi ha allà, aquells dos cranis amb un pam pel mig, és que, clar, és el que correspon a una fossa. Perquè cosa per l'altre costat i queden així. Estan en línia. Estan en línia. I aquest baixa aquí, 5,27 i aquest baixa a 5,80. Per tant, tenen uns 30-40 centímetres entre l'un i l'altre. És a dir, una mica més d'un pam. Mira, jefe, aquí també un crani. Sí, tot és periòdic, Bueno, sembla, Mira, veu? No ho veig. Veu? Aquest és un altre. N'hi ha un allí, un ballós, costelles. Ja és un altre. Ha anat a buscar el paper mil·limetrat. Mira, veu? Aquí n'hi ha un altre, Clara? Hi ha un altre crani. Ostres, és increïble, això. Podrien ser fèmures. Fèmures. La conxeta aquesta dirà que havia de ser l'os. Aquí en dius Pedres? lleugeria. Què és això? S'ha bellugat tota la terra. El meu dit del cap també ja. Hem de... Aviam. Retallar una mica aquesta pila de terra.
Fotem allà amb les esbarders. No es veurà el que hi ha dintre, eh? Aquí al crani. Sí. Doncs això d'aquí s'hauria d'obrir. Pots imaginar la ràbia que tinc una mala... Bueno, que t'anava a dir, les hores me les apuntes tu o qui me les apuntarà? Sí, però a sobre